si us explico la llegenda de Sant Jordi? Sí! Hi havia una vegada... No tan lluny d'aquí, en un poblet de muntanya anomenat Ipsitània, hi regnava el rei Pol VI, la seva dona, la reina Marta, i la seva filla, la princesa Laia. Un dia va arribar al regne una bèstia ferotge. Era un drac afamat que treia foc pels queixals i l'únic que demanava era que se l'alimentés cada dia. I si no ho feia, els amenaçava amb cruspir-se a tota la gent del poble. Tota la gent del poble! Els vilatans del poble, com que no tenien altra opció, van decidir que li donarien tot el seu bestiar. I el rei, al veure que el drac no marxava, no va tenir més remei que convocar una reunió a la plaça del poble. Estimats vilatans, com tots ja sabeu, fa temps que a les nostres contrades ha aparegut un drac ferotge que no ens dona més que problemes. Fins ara el podíem alimentar amb els nostres animals, però em dol molt comunicar-vos que se'ns està acabant el bestiar. Jo he donat tot el meu bestiar. Ja fa 2 dies que vaig donar la meva última cabra. El drac s'ha menjat tots els meus bons. Doncs encara teniu sort. Jo fa més d'un mes que vaig perdre les meves gallines. Estimat poble, algú té encara bestiar per oferir? Em sembla que a casa la senyora Enriqueta encara queda alguna bèstia. No, se'ns va menjar tots per berenar. I els porcs del senyor Barsal? Em sembla que no se'ls ha menjat encara. Això va ser l'aperitiu de dilluns al migdia. Doncs malauradament, crec que no tenim més remei. Esperi. A casa la meva àvia encara hi ha ovelles. Doncs a què esperes? Porteu-les immediatament! Aquesta solució va durar unes quantes setmanes, però aquestes hi eren les últimes ovelles que quedaven. I ja no els hi quedava res més per alimentar aquella bèstia tan salvatge i tan feroç. Ai, estimat, què farà
Només ens queda una opció. Què? No podem fer això, estàs boig? Estimada, és l'única solució que tenim. Vilatans i vilatanes. Els animals se'ns han acabat. Per tant, a partir d'avui, cada dia farem un sorteig per saber qui de nosaltres serà menjat pel drac. Presentadors, adeu. Bon dia i benvinguts al concurs de... Qui serà engolit pel drac? En aquesta urna hi trobarem el nom de tots els habitants del poble. Si el vostre nom és llegit per veu alta, haureu d'anar a la cova del drac per ser menjats. Ai, mareta. El vostre nom haureu de seguir els següents passos. Passo, respirar fons i dirigir-se cap a la urna. Pas 2. Comprovar que el vostre nom efectivament és l'escollit. Pas 3, mentalitzar-se per dirigir-se a la cova del drac. Pas 4. He menjat. I el nom escollit és... Albert Torres. Bon dia, i tu d'on surts? Que oferim en sacrifici. Més val morir dret que viure de genolls. La meva mort no serà en va. Ja tocava tenir més home. Estic afamat. Vine cap aquí. Disculpeu, ve per Mongol un astre roig bons de Santa Cana. Depèn. Quin és el motiu de la teva visita? Oh, i tant. Et faig un lloc ràpid. Pensava que venies a fer-me fora. Lentament el drac s'anava menjant a més gent, Semblava que mai en tenia prou. fins que, en un dia qualsevol, I el següent nom és... Com? No pot ser. Qui haurà estat aquesta vegada? Segur que està la meva filla. Qui és? Qui és? Deixeu-nos respirar. L'escollida és... l'hereva al tro, la princesa. La princesa? Quin desastre! Per què has posat el nom de la teva filla a l'urna? Estimada, no tenia cap altra solució. Rei, ja saps que sóc un home de lleis. I no que complir amb el que ha dit la urna. He d'acceptar-me després sacrificar-me per tots aquests vilatans que veig. Ei, però, no podem deixar que la princesa mori. Tens raó, sóc el rei. Emissari, vine cap aquí. Per ordre de sa majestat, el rei,
El dia va passar i ràpidament va caure la nit. Finalment, la princesa, que ja no tenia cap esperança, va anar cap a la cova del drac. De cop i volta... Mireu, mireu! Veig una ombra per allà. Qui deu ser? No! Però deixem-nos d'històries. Necessitem la vostra ajuda. Animeu-nos tots! Spider-Man! Si veiéssim tot el que he menjat aquests dies, esclar que us menjaré. Doncs això ni de broma. Noies, agafeu les pilotes que li hem gat de menjarà unes quantes. No podem nosaltres soles. Necessitem ajuda. Afició Xavinet, ajudeu-nos. El Covid no em podrà vèncer. Em fas mal. Ja prou, que em tocaràs el cervell.
drac, malvat, ningú t'ha convidat. Vés-te'n d'aquí i posa't a dormir. La princesa salvarem i el premi aconseguirem. Monstre de l'infern, prepara't pel càstig etern. D'aquí no surts viu, et mataran infinitiu, acabaràs esclafat i del poble desterrat. Vencerem la batalla i passarem la muralla. Et penso tallar el cap amb la meva navalla. Ja n'hi ha prou d'aquest rat sense sentit. Calleu i aneu cap al llit. Si tu et menges a la gent, jo t'estresso verbalment. Monstre de l'infern, amb urpes i dents, marxa d'aquest poble i deixa els residents. Ja us he avisat, i com m'heu parat, la meva rima acabaré i ara us menjaré. Com que ningú havia aconseguit fer fora el drac, i tant el rei com el poble estaven desesperats, no van tenir altra opció que entregar la princesa. I després de fer-li una molt forta abraçada, van haver de deixar-la marxar. Però just quan la princesa perdia les forces i semblava que tot estava perdut, va aparèixer un cavaller a la llunyania. Soc el virtuós cavaller Sant Jordi, conegut arreu de la contrada, i he vingut a salvar-vos de les urpes ferotges d'aquest drac maleït. Jo, amb el meu escut i la meva espasa, aconseguiré salvar la princesa. Esperem que aquest no sigui com el drac. Vés aquí, bèstia, prepara una fletxa, amb oli, llançar! Però durant la batalla, el drac va ferir a Sant Jordi. Oh no! El maleït drac m'ha ferit. Necessito motivació per tirar endavant la meva gesta. Necessito que entre tots, vilatans i alumnes de l'escola Ipsi, em doneu prou força per vèncer el drac. Sant Jordi! Sant Jordi! Sant Jordi! l'un al costat de l'altre, i amb l'ajuda i el suport de tots els vilatans i alumnes de l'escola Ipsi van aconseguir vèncer aquell drac. I de la sang del drac va sortir la rosa més vermella que s'havia vist mai, i el jove cavaller, com a senyal del seu amor, li va entregar a la princesa. Aquesta rosa, tan lluent i vermella, és per tu, princesa, el símbol del meu amor. Després d'aquella gran victòria, van tornar plegats al poble, on tothom els va rebre amb una gran alegria. Molt honorable cavaller Sant Jordi, darrere d'això no podem expressar en paraules lo agraïts que estem amb vostè. Per això volem demanar-li que es quedi al regne i prengui la mà de la nostra filla. Sap greu, majestat, però em temo que hauré de rebutjar la teva generosa proposta. Estimada princesa,
has demostrat ser una dona valenta i lluitadora, i res em faria més feliç que quedar-me al teu costat. Però, malauradament, he de marxar. Queda't aquí. Quin és el motiu de la teva marxa? L'ofici de cavaller no em permet quedar-me. Altres terres són assetjades pel mal, i el meu deure és anar a lluitar-hi. Doncs Sant Jordi, si és així, marxa en pau. Sàpigues que aquí sempre hi seràs ben nostre. Ens veurem, princesa. I així va ser com la gent del poble, agraïda, va escriure aquesta història per no oblidar mai més la valentia del jove cavaller i la princesa que van salvar els vilatans del drac. I per fi, en aquell poble, hi tornava a haver la pau que havia regnat durant tants i tants anys. Aquesta llegenda ja s'ha acabat. Doncs bé, ara per presentar-vos a tots els actors tenim com a mare i filles i en què plans Júlia Martínez i Júlia Gutenberger. Com a ovelles, Àlex Petremant, Lília Buquelmunt, Àlex Guerrero, Max Sánchez, Marc Turguet, Albert, Paula Vicente, Inés García i Marla Torres. com a vilatans, Jordi Herranz, Àlex Navarro, Bernat Valerio i Marc Mas. Martina Massana, Albert Borràs, Nora Olsina i Anna Forgues. Com a drac i veu del drac, Clara Torrent, Anna Peri, Gerard Galofré i Pol Bernet. Com a emissari i presentadors del sorteig, Laura Marcos, Lola Martín i Arnau Soler. Com a doctor i cavaller infectat, Mario Reverter i Pau Carulla. Com a Barça, Helena Obiols, Marta Seguí, Aina Tarragó i l'afició. Com a Spidermans, Álvaro Josa, Max Broto i Àngel Rayo. Com a tirant-lo blanc, Martí Bonafonte. Com a raperes, Mariana Domínguez i Isabela Font. Com a rei i reina, Pol Miralles i Marten Guix. I com a Sant Jordi, com a princesa, Pol Esquius i Laia Jofresa. També volem demanar un fort aplaudiment per totes aquestes persones, alumnes de segon de batxillerat, que no han sortit a l'escenari, atrezzo, vestuari, guionistes i tècnics de so. I també volem un fort aplaudiment perquè tenim a un Sant Jordi lesionat, que passi, i perquè es curi molt ràpid.
direcció a Martí Bonafonte, Alejandro Lucach, Àngel Reia, Tian Haulin i Anna Crespo. I també volem agrair l'ajuda del Manel i l'Anna de l'Escola d'Arts Escèniques de l'escola, que ens han ajudat molt. I també agrair l'ajuda de tots els nostres tutors i professors de segon de batxillerat i la nostra directora, la Marta Domènech, amb l'Olga, la Lourdes, el Joan Carles i la Mercè.